desconocidas y fascinantes és un nou llibre coordinat per l'escriptora Isabel Frank i la periodista Thais Morales. En ell es recullen 63 petites biografies de dones lesbianes, algunes d'elles públiques, d'altres molt conegudes i la majoria desconegudes o ignorades. Diferents autores han fet recerca i mostrat qui eren aquestes dones al llibre, que va trobar al programa homònim Dine Radio un primer espai per a desenvolupar el projecte. Com que era un projecte molt gran eh, i no el podíem fer soles la Thais i jo, vam intentar implicar més gent, llavors jo estava fent el taller Lidlès i totes les, que, les noies que hi participaven la veritat és que es van apuntar i es van entusiasmar a l'hora de fer-ho. Eh, també en assaigi que està a Inout Ràdio es va com proposar perquè ho féssim en el programa, en la seva emissora i re, hem acabat sent 12 autores més la il·lustradora, que és la que ha fet els dibuixos tant els nostres com els de les protagonistes de, del llibre. El projecte comú de les editores del llibre no ha estat fàcil ni ràpid. Ha esdevingut un projecte col·lectiu que ha anat prenent forma amb els anys. De fet, era una idea que teníem des de feia molts anys, quan fèiem tours de poesia amb llibres que ens autoeditàvem. Vale? Recopilar totes aquestes dones desconegudes de la història, que moltes són desconegudes per nosaltres també, perquè fins que no les trobes no les coneixes, recopilar-les i convertir-les en llibre, en programa de ràdio, que és el que ha estat primer, o amb el que sigui. La qüestió era fer-les conegudes, perquè ens semblava que eren dones eh, importants a tenir en compte, perquè és una manera de crear referents dins del món lèsbic, trans, eh, bi, el que sigui, no? totes les sigles pertinents, crea referents que són sempre importants per poder construir o ajudar a construir identitats vàries. En els referents que es troben podem trobar noms prou coneguts. Juna Barnes, Radcliffe Hall, Sarah Bernhardt, Chabela Vargas o Dora Carrington. Noms propers com Gretel Amann o Encarna Sanaúja. però també noms de cultures allunyades i noms del tot desconeguts. Tothom pot conèixer una Natalie Barney, o tothom pot tenir referències d'ella, o tothom pot conèixer inclús una Dusty Springfield, per la seva carrera musical, més que per la seva identitat. I, llavors, per comparació, les que hem anat trobant que realment no sonaven de res, al costat d'aquestes, doncs, semblen realment com molt més desconegudes, el qual també les fa més fascinants, alhora. ¿vale? A més, és veritat que la gent més jove no està clar que les conegui tant, ni a les dones de la Ripoll ni a moltes d'aquestes. I després que sempre en les biografies que s'ha fet d'aquestes dones s'ha obviat molt el fet de la seva, seva tria, de la seva opció sexual. No? Llavors també era una forma de, de fer-les conegudes en aquest terreny. I les hem triat perquè ens agradaven. Sí, i també sí. perquè les hem anat trobant, perquè clar, tampoc és tan fàcil. Precisament la recerca no ha estat gens fàcil, donada la invisibilitat lèsbica en totes les èpoques. Has d'anar reinterpretant el que trobes d'elles. Algunes es podien estar casades, algunes podien haver tingut relacions amb homes. Mercedes de Costa va estar casada, per exemple. Catherine Mansfield també. Però has d'anar més enllà, no? I és això el que fa que... Una, permetin una perspectiva històrica i també de veure com aquestes dones van desafiar el seu moment, els còdics de gènere, i com ens ha arribat ara això, no? Acabes tenint com una mena de xip, no? com una mena de radar que et fa anar també a aquelles èpoques on sembla que hi ha moments de la història on no hi ha hagut relacions entre dones quan sabem que durant tota la història ha succeït i que és, és, com obrir aquest silenci de, de tant de temps. Amb aquest nou llibre hi ha 63 referents lèsbics més, que poden ajudar a sortir de la invisibilitat i a normalitzar la vida de les lesbianes a partir de la recuperació de la memòria històrica.